Doncs, si us sembla, passarem a l'Eva. Eva Tomàs, representant a Men's Ànim. Tu mateixa. Bon dia a tots. Gràcies... Se sent el micro? Sí. Gràcies per convidar-nos aquí a parlar de les nostres aplicacions. El Xavi ha començat parlant d'una història personal i com la seva aplicació sorgeix d'una necessitat. Veureu que això és una tendència bastant comú entre els emprenedors, que tenim aquest punt una mica rotllero, que sempre expliquem el que ens va passar i com se'ns va il·luminar la bombeta. Jo també començaré així. Men's Ànim neix de la meva necessitat personal. Jo sempre he treballat fora de Barcelona, he treballat molts anys a Inditex, que està a 70 quilòmetres de Barcelona, treballava a la part online de Massimo Dutti, feia 70 quilòmetres d'anada i 70 de tornada cada dia, i això combinat amb els horaris que eren més generosos potser per l'empresa que per mi, no arribava mai a casa abans de les 9 de la nit entre setmana. Això feia que si jo havia de fer qualsevol compra, menjar, tenia un sopar, una ampolla de vi, flors, pinso pel meu gos, o ho feia als centres comercials que estan oberts de 9 a 10 de la nit, que tots sabem quins són, o ho feia el dissabte al matí sacrificant potser una mica el meu temps d'oci, no? En comptes d'anar al gimnàs, me n'havia d'anar a fer la compra al mercat. Era una decisió que havia de prendre. Jo treballava a e-commerce, soc compradora online, jo de fet, també pel meu tipus de vida, la roba la comprava online, els llibres els comprava online, les pel·lícules les comprava online, i vaig dir, doncs anem a buscar les botigues que jo vull, les botigues del barri, les botigues de tota la vida, els mercats, si els puc comprar online. I vaig trobar que no podia. No podia comprar en aquestes botigues online des del mòbil. I d'aquí sorgeix la idea, comencem a pensar, i neix Men's Ànim. Men's Ànim és una aplicació que permet posar en contacte aquest client que, com jo, vol comprar les botigues de tota la vida però no té temps, per feina, per distància, per tràfic, perquè té crios, no té temps d'anar físicament a la botiga, però vol comprar el seu comerç de sempre per la qualitat, pel servei i per l'atenció. A Men's Ànim tenim ja, estem operatius des de finals d'abril, en 6 mesos hem aconseguit que 500 botigues de Barcelona venguin a través de la nostra plataforma. A Men's Ànim el que fem és posar en contacte el client amb la botiga. El client veu una sèrie de categories, tenim qualsevol tipus de botiga, alimentació, bugaderies, ferreteries, farmàcies. El client tria la categoria, busca la botiga, veu els productes, xateja directament amb el botiguer, com en el cas de Shopit, oferim la possibilitat de parlar directament amb el botiguer, preguntar, que t'assessori, que a més és on es posa en valor aquesta capacitat del comerç de proximitat de vendre i d'assessorar sobre el seu producte. Som passarel·la de pagaments, tu pagues a través de l'app, t'oblides de l'efectiu i a més t'ho portem a casa, a l'oficina, on vulguis. T'entrarem en 60 minuts o programat durant el dia d'avui o de demà, perquè potser ara estic a l'oficina i no vull que m'arribis amb la compra de la setmana a l'oficina. Porta-m'ho a casa de 9 a 10, que és quan he arribat. I si no, oferim també la possibilitat de recollir-ho a la botiga, perquè escolta, jo no necessito que m'ho portis. L'únic que vull és assegurar-me que ho tinguis tot preparadet i així m'aparco en doble fila i en un segon ho agafo i m'ho porto. Això és el que fem a Men's Ànim. Pel client estem oferint la possibilitat de tornar a comprar les seves botigues de tota la vida en qualsevol moment i des del mòbil i sense perdre cap part de l'experiència de compra a aquestes botigues. Men's Ànim és una compra conversacional, tu parles directament amb el botiguer, no amb una centraleta i no amb un missatger. O sigui, a Men's Ànim quan compres et diuen bon dia, et parlen pel teu nom, se'n recorden de tu, perquè com que estàs fent compres a través de xat, això té una capacitat de fidelització molt, molt potent per la botiga, se'n recorden, saben el que t'agrada, t'assessoren. Si un dia no tenen el que vols, t'avisen quan els hi arriba. O sigui, a Men's Ànim hem vist com s'estableixen relacions de llarg plaç i de recurrència entre botiguer i client. Veiem com l'amo de la pastisseria vegana li explica a la clienta que acaba de ser pare. O veiem com la peixateria t'explica que avui no té lluç perquè no hem pogut sortir a pescar perquè feia mala mar. Això no ho tens a cap altre e-commerce. Pel client està clar que és una experiència molt, molt rica que et permet tornar a comprar aquestes botigues. Pel comerç és una possibilitat de vendre online molt, molt senzilla i molt, molt fàcil. Tenim un catàleg de productes, sí, però no és necessari. El que no vulgui, perquè té moltes referències, perquè els preus canvien, perquè escolta, és que tinc una peixateria i a pes em costa molt posar els preus, no puc tallar-ho exactament, doncs escolta, no posis catàleg, t'ho ven amb el xat, és la compra de telèfon de tota la vida, la meva mare comprava per telèfon i li portaven a casa. L'únic que estem fent és posar una tecnologia
al servei d'aquesta compra de tota la vida. En 6 mesos hem aconseguit que 500 botigues de Barcelona ja venguin a través nostra, hem tramitat 2.500 comandes i tenim 11.000 usuaris ja actius dintre de l'aplicació, el qual demostra que efectivament hi havia una necessitat de mercat, que el comerç local necessitava una solució tecnològica per poder connectar amb aquest nou consumidor que ens comentava la Montse i que finalment la tecnologia i el comerç de sempre no tenien per què estar renyits, sinó que bueno, nosaltres hem fet que aquesta relació que podia haver sigut d'odi acabi sent d'amor i acabi sent molt fructífera i doni resultats. Moltes, bueno, us recomano a tots que us descarregueu l'aplicació de Manzanning, que la proveu com a usuaris, els que teniu comerços que us la descarregueu i comenceu a vendre, és molt simple i molt ràpid, només us heu de donar alta i atendre els xats, és gratuït i si teniu algun dubte ens podeu contactar a través de la nostra pàgina web o a info@manzanning.com. Moltes gràcies. Eva, parlaves de fidelització i de que us heu estat informats, us assabenteu una mica d'aquestes relacions que es produeixen, però el paper de Manzanning és merament d'intermediari, és a dir, vosaltres simplement els doneu a conèixer i llavors feu algun seguiment de què passa després? O? Sí, nosaltres el que posem és la tecnologia i el coneixement de la venda online. Sí, a l'equip som un equip de gent experta i amb una trajectòria a e-commerce, que sabem que és el que molts cops falta al comerç tradicional. Si el comerç tradicional el que sap és de vendre i del seu producte. I jo d'això sí que no en sé, jo sé de venda online. Cadascú aporta el que sap. Nosaltres els hi posem la plataforma, que l'hem desenvolupat pensant que sigui el més fàcil i usable, i fem un seguiment. O sigui, nosaltres seguim i aportem millors pràctiques. Veiem que les botigues que venen més, com ho fan i ho expliquem a les altres. Els hi donem consells per com fidelitzar més els seus clients, per com vendre més. Perquè al final el que estem demanant és que el que heu fet tota la vida davant del mostrador ho feu a través d'un mòbil. A mi m'interessa molt això del xat, no? De poder interactuar amb el propi botiguer des de la feina, no? Per descomptat, però sí poder demanar-li si té una talla concreta o un producte concret, però posant-nos al costat del botiguer. Si jo estic a la botiga i tinc una cua molt llarga de gent i m'entra una pregunta d'aquestes al mòbil, què faig? Això és un dubte que molts botiguers ens ho plantejaven des d'un inici. I nosaltres aquí el que expliquem és que el que s'ha de fer és el mateix que faries físicament a la botiga, no? És a dir, si tu estàs a la botiga, tens dues persones i entra una tercera persona, ja és com que quasi no cal ni explicar-li, no? La persona es posa a la cua o li dius un segon, estic atenent, t'atendré de seguida, no? Si et venen a preguntar i estàs amb algú, li dius un segon que estic amb algú. Simplement us demanem que feu el mateix a través de Manzanning. Si us entra un xat, d'entrada us trucarem, perquè molts cops sabem que esteu ocupats, que esteu fent coses, que potser no esteu pendents del mòbil. Us trucarem per avisar, per si de cas. I si en aquell moment ens dieu és que estic atenent, us demanarem que simplement us expliqueu això a través del xat. Un moment, ara mateix estem ocupats, en breu t'atendrem. El client que t'està contactant a través de l'aplicació sent una resposta, entén que en aquell moment estàs ocupat, perquè també sap que ets una botiga i que ets un petit comerç, amb el qual tampoc tens 20 persones atenent davant del mostrador. Això ho saben. I s'esperen tranquil·lament a que els hi contestis quan no tinguis ningú a la botiga, quan tinguis un moment. No només això, nosaltres Manzanning és una aplicació que funciona a través del mòbil. Al principi, quan vam començar a treballar amb les botigues, ens van demanar que els hi desenvolupéssim una versió ordinador, perquè ens deien, ostres, és que si estàs atenent i deixes d'atendre un client per parlar des del mòbil, clar, no fa molt bon efecte, sembla que aquí estiguis xatejant amb un amic, amb la parella. Però, en canvi, si estàs davant de l'ordinador i estàs escrivint a l'ordinador, el client ja sent pues, que estàs atenent un mail, que estàs contestant una comanda d'un proveïdor, amb la qual cosa vam desenvolupar aquesta versió ordinador pels comerços, on poden atendre els seus xats i les seves comandes des de l'ordinador i no des del mòbil. I així també té un punt més professional. El que ho vol seguir fent des del mòbil, perquè així s'ho pot emportar tot arreu, perquè no sempre està a la botiga, fantàstic. El que ho vol des d'ordinador, ho pot fer des de l'ordinador. I vosaltres també teniu el servei d'entrega a domicili. Sí, nosaltres entenem... A la domicili o a la botiga, als dos llocs, no? Com vulguis. Nosaltres tenim tres proveïdors i nosaltres arribem fins al final de la cadena de valor perquè sabíem que havíem d'atendre aquesta necessitat fins al final, però nosaltres el que fem és subcontractem a tres proveïdors, el qual també ens dona molta més flota, o sigui, si haguéssim de tenir els
transportistes en plantilla, podríem tenir-ne molts menys, en canvi tenim tres proveïdors, el qual ens dona una flota de quasi 100 missatgers a tot Barcelona, que no ens l'acabem, ens dona molta flexibilitat, agilitat, i a més ens fa que puguem treballar amb gent que en sap moltíssim d'entrega. No? Nosaltres sabem d'e-commerce i els nostres proveïdors saben molt d'entregar bé i ràpid. Aleshores, nosaltres entreguem en 60 minuts, o programat durant el dia d'avui, el dia de demà, o recollida a la botiga. El client paga pel servei d'entrega, el client paga entre 2 i 4 euros i mig per l'entrega. Evidentment, si és més urgent, pagarà més, si és programat, pagarà menys. En quin àmbit territorial? Nosaltres estem a Barcelona i també entreguem a Hospitalet, Sant Just, Sant Feliu i Esplugues. Moltes gràcies. I el nom? Ah, Manzanin, sí. El nom sorgeix perquè al final Manzanin neix molt com una idea de comerç de barri, no? I al barri tenim aquesta idea d'aquestes manzanes, doncs com la manzana de l'Eixample, no? La teva manzana. I la idea era això, traslladar la teva manzana al teu mòbil, amb la qual doncs, també li donem el link com per fer-ho quasi un verb i per fer-ho més tecnològic, però és això, no? Estàs fent Manzanin. Gràcies, Eva. Si permeteu, tornar enrere un segon, Xavi, perquè ella ha pronunciat la paraula clau una mica, el client paga per... I no t'he preguntat, en el vostre cas no hi ha servei a domicili? En el nostre cas, de moment no hi ha servei a domicili. El que sí que fem, el que nosaltres volem és portar diguéssim, a la persona que veu a dintre l'aparador un producte, el portem a la botiga i la transacció succeeix a la botiga. I vosaltres cobreu una quota mensual? No, no cobrem res de moment. No cobreu res. Es vol saber-ho, eh? Sí. Es vol saber-ho.